Lo de loca no ho deixem com un insult, eh? No, no s'ho prenguin malament. Loca. Tots coses ben fetes, eh? Això és un homenatge al capità Haddock, que més o menys tothom deu conèixer i deu recordar de les aventures del Tintí. Des de ben entrat l'estiu han aparegut a la paret, avui maquillada, una sèrie de grafitis d'un marcat caràcter anticonsistorialista. Apareixien durant la vànua protectora de la nit, emmarcat sota el títol de Espai reservat per insultar a l'Ajuntament. I eren convertits al no-res del blanc municipal per mans contractades. La intuïció popular va batejar aquest lloc, que avui oficialitzem, amb el nom de la pissarra. Els grafitis que recordem són els següents. El Llort, alcalde, el Mico i els senyors de Puerto Rico, i la Cabestany. El Llort, el Gómez i Micos. Tots cessar. Inútiles. El Llort, alcalde, és més folclòric que la Pantoja. El Ajunta miente. 150 milions. L'Ajuntament és molt maco i molt eficaç. Auditoria ja. Ara ve un moment en què heu de participar, sisplau. Tots heu de tenir unes fulles. Teniu bolígraf? Traieu bolígraf, demaneu-lo als amics, si en teniu. Perdoni. A veure... A la segona plana o la segona pàgina hi ha uns asteriscs i en el segon asterisc posa cognom de la regidora de Cultura referint-se a la senyora Cabestany. És mentida, havia estat regidora de Cultura però per una sèrie de fets que no tenim algun error. Tot és donat que l'Ajuntament no dona prou informació. Per tant, la setmana passada van ser caçats per un agent municipal en el mateix punt en què ara ens trobem. Anem al punt. Fotos, sisplau. I per ordre directe, perdó, a les 3 de la matinada, sense preguntes i sense interès, van ser emmanillats i per ordre directe de l'alcalde denunciats a la Guàrdia Civil. Davant la falta de documentació d'un d'ells, el propi batlle es va negar a reconèixer-lo com a veí empadronat en aquest poble, tot i haver tingut tractes en diverses ocasions. Així doncs, contestem a l'agraïment i l'homenatge al capità Haddock. Filibuster. Carn de forca. Pinxo de Carraró de Fanalborni. Escurçó. Esquits d'home. Venedor de catifes. Castaròpol. Far de guixes. Caníbal. Ictiosauri. Mort de gana. Encabotarut. Ep. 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 A on estava? Aquí. Castaròpol. Colominot. Avavellats dels Carpes. M'he deixat de la trepa de petum. Sí, senyor. Jo li contesto amb llamp de rellamp i de contrarrellamp. Aquí. Bandit. Carnestoltes. Dromedari. Antropòfag. Trinxadeira de la carretera. Salvatge de la selva negra del mal rellamp. Tastapallofa. Sinal lagunati. Tarambana. Bufacanyes. Carbassots. Diplomàtics. Patuleia de farsans. Tinyosos. Esbotzats. Fantasmes. Mal llamp. Cretim. Malvat. Saltimbanquis. Espasmodi. Assassins. Noctàmbuls. Paràsits. Menja bròquils. Mamarratxos. Canàpies. Esqueixats. Escanyolits. Esquits de mosca morta. Moneta endimoniada. Miniatura amb faldilles. Torturador. Caníbal. Mil milions de llamps i trons. Trapella. Però no se saltarà. Desgraciat. Tanoca. Espallofat. Ganduls. Desgraviat. Rebessut. Esparracat. Covard. Criminal de carretera. Matagallines.
tros de quònia. Miserable. Cretí. Ni que et trenqui la nou del coll per la borda saltaràs. Bèstia. Això. Cafre. Valent. Borinot. Gratapallers. Calces tristes. Falciot. Saltabardisses. Pallassot. Llagosta de rostoll. Cataplasma. Fardaseques. Mussol de campanar. Mariner de safareig. Gallineta. Mones pelades. Culs vermells. Mico filós. Macaco. Bolingues. Venjança. Marrans. Aventurers. Deshonrats. Clatelluts. Filantròpics. Salvatges. Carcamals. Llenyuts. Ensofrats. Diabòlics. Mariners de safareig. Autòcrates. Gripaus. Decrèpits. Criminals. Paràsits. Magatèrics. Filibuster. Vegetarià. Això, saltamarges. Pirata. Corsari. Arlequí. Rebessut. Sarcòfag. Malfactor. Catacròtic. Bargant. Rovellat. Llunàtic. Botxí. Vagabund. Iconoclasta. Numismàtic. Estrenyidor. Herbicobi. Esbalandrat. Microbi. Alcalada. I ara ja ens ha de thank you.